I ha sigut tot un encert, no ho havíem mirat, però considerem que aquest Dia Internacional o Dia Mundial de la Tortuga Marina també està amb el primer tema del dia d'avui, l'actualitat del Parc Natural del Delta de l'Ebre, que ja vam realitzar enguany un programa especial, però clar, després de tot això va venir el Glòria i també ha vingut una mica aquest Covid que no sabem de quina manera o no ha afectat, si positiva o negativament, o simplement no li ha afectat. De seguida en parlem perquè tenim amb nosaltres el director del Parc Natural del Delta de l'Ebre, Cisco Vidal. Cisco, benvingut, què tal, com estem? Hola, és gràcies. És un encert, no?, això de la tortuga marina del Dia Mundial, imagina't. Sí, mira, no ho sabíem i al final... Però bé, és un dia internacional, diguem-ne, que també ens afecta, no?, perquè clar, les tortugues marines al Delta de l'Ebre en tenim, al mar que envolta el Delta de l'Ebre, i cada vegada més s'estan veient intents de reproducció dins les platges del Delta. I, bueno, potser és una espècie que se veurà afectada també pel canvi climàtic, perquè normalment cria més al sud i zones més càlides, i a poc a poc estem veient les platges del Delta que intenten ja reproduir-se. A Tarragona hi ha hagut casos de reproducció, i, bueno, i volia assenyalar també que és una espècie que es veu afectada a vegades per les activitats humanes, la pesca... Moltes vegades, no? Surt i molts de plàstics i molt enganxades, no? Això sí. Però hi ha una part positiva en tot això, és que els pescadors d'arrossegament, que normalment és quan se capturen, estan col·laborant en el parc i en altres entitats perquè quan es trauen del fons del mar i estan vives, abans les soltaven altra vegada i pensaven que quedarien vives i ja està. Però moltes d'aquestes tortugues, com que les agafen del fons cap a un punt, els agafa el que és el síndrome aquell de descompressió, que també tenen els busseig, i al cap d'uns dies se morien i ens trobàvem moltes vegades a la platja. Des de fa un temps les recullen, les porten a port, les porten a Barcelona, un centre especialitzat, on els fiquen dins una càmera hiperbàrica, igual que amb els bussejadors, i moltes se recuperen i, per tant, estem treballant. I quan tenen l'alta ja les poden tornar al seu medi. I ja les alliberem i bé, crec que és una feina molt, diguem-ne, d'esta convivència entre activitats humanes i natura, que crec que és... Que és el que sempre es busca o des de fa temps que es busca, no? Una mica el parc sempre busca això, no?, de dir la mesura exacta o aquest conjunt o aquesta... Que costa una mica, no, Cisco? L'equilibri sempre costa, i més a un espai com el nostre, no?, que hi ha moltes activitats, des de l'agricultura, la pesca, els cultius marins, la caça, el turisme també, evidentment, i una gran biodiversitat que a tots mos enorgulleix i fa que siguéssim importants i que mos reconeguen a molts llocs, però aquest equilibri costa. El parc habitualment sempre està de protagonista a qualsevol cosa que passa. Quan teníem el trasbassament, que encara pareix que voleja, estava. Que si la regressió, ja fa temps que n'estem parlant, però déu-n'hi-do quin 2020, no? Perquè la Glòria ha sigut una mica, no sé si hi ha el súmum de tot plegat o... Sí, la Glòria és una mica la conseqüència d'aquesta fragilitat que té el Delta, que és un espai, una lluita entre mar i riu, i que els últims anys està perdent el riu. I, per tant, cada vegada les platges són més primes, no tenen la capacitat de frenar els temporals, i afecten activitats humanes, com cultius o les muscleres, etcètera. I això, ja al final del 2019 vam tindre un petit... Bé, un petit, llavors era gran, no? Però ara tots són petits comparats amb la Glòria. Que ja va trencar l'illa de Buda, la barra del trabocador, i es va anar treballant, però que Glòria ha superat totes les antecedents que teníem, i ha sigut molt... Bueno, ens ha posat també davant d'una realitat que és la fragilitat, els escenaris que ens venen ara, que són d'encara més afectació en aquests casos, pujar el nivell del mar, les tempestes cada vegada són més fortes i, per tant, comencem a estar... No es pot defensar, realment està tocat de mort, com moltes vegades se diu, el Delta, o el Delta és una cosa que canvia i que els mateixos fenòmens fan que es torni a redefinir? Bueno, clar... Aquestes coses, si no estiguéssim les persones al Delta, és això, no? És un equilibri entre el mar i el riu, i quan té més força el riu, el Delta creix, i quan no... I els sediments que hi ha se van redistribuint i tot això. I el que es perd per un costat potser es guanya per un altre, sempre això fa de mal dir, perquè ara vivim persones i hi ha interessos econòmics, hi ha moltes vegades a part sentimental també, de dir, hem vist un Delta tota la vida que m'ha estat allí, clar, aquí
tenim, diguéssim, la particularitat que és un espai on els processos geològics, que això no deixa de ser un procés geològic, van molt ràpids. I a escala humana, la vida d'una persona, ens recordem de quan érem menuts, que teníem... Hasta que no arribàvem a la platja. Ens cremàvem els peus i teníem 300 metres i tal, i ara no hi ha platja, no? I això, clar, des del punt de vista emocional, ens afecta molt, no? I llavors, clar, volem solucions i volem rebel·lar-nos contra aquests processos que són naturals, però que també estan influenciats, evidentment, pels transvasaments o pels embassaments i la falta de sediments, etcètera, etcètera. I això, la ciutadania reclama solucions, evidentment, perquè creu... Quines solucions? Doncs ara estem en un debat i jo crec que anem una mica en el bon camí, en el sentit que hi ha un consens al territori, que hi ha un consens en mesures, diguem-ne, toves o el que són... Perquè el que no podem fer és començar a posar hormigó i a fer una paret i dir aquí farem un mur i no entrarà. Sí, són idees que s'han discutit moltes vegades i que hi havia els defensors de les mesures dures, els defensors de les mesures toves, les administracions no sabien molt bé a qui fer cas i així s'han passat molts anys sense actuar. Jo crec que ara sí estem una mica encaminats en quin tipus de mesures, que jo ja dic que són les més adequades, les toves, perquè una permet a la natura treballar de cara a nosaltres, de manera més eficient, tindre espai, tindre platges, que són les que realment ens defensen sense un cost. I després, si no ho fem molt bé o ens equivoquem o podem mirar a veure si ho millorem, sempre són més reversibles, perquè a l'hora que poses un espigó allí després és molt difícil de treure. Ja queda per a molts anys. I bé, jo crec que no ens hem de resignar, hem de treballar. I si en algun moment no pot ser igual com era, també hem d'adaptar-nos i saber adaptar-nos, saber entendre que això és un espai canviant i voler també les oportunitats. A vegades dius que la gent pensa que tirar atràs això és anar en contra de... perdre o no ho sé. Sí, és com si fos també una lluita. És com una renúncia, no? Tu planteges una lluita com el riu i contra el mar i ara ens pensem que és una lluita humana contra... que no pot ser, tampoc. Però a vegades tirar atràs i donar espai a les platges o tirar avant, que ara s'està parlant de tirar avant, però en cas que s'ha de tirar atràs, jo crec que dius, és veritat que ha costat molt guanyar els terrenys i fer cultiu, etcètera, etcètera, però cada vegada també se valoren altres coses a la societat i li dona valor a altres coses, com la natura, el paisatge... Vull dir que jo crec que no és perdre, sinó canviar d'usos i pensar que li estem donant un altre ús, una defensa que ens pot servir com a atractiu turístic o des del punt de vista de la conservació, etcètera. Hem de ser positius i jo crec que vivim en un món que crec jo que ens hem d'anar adaptant a moltes coses des del punt de vista ambiental, des del punt de vista climàtic, però tecnològic, etcètera, etcètera. Vull dir que... Tot va canviant, tot va evolucionant i nosaltres també hem d'estar una mica pensant tot això. El tema del gori a nivell de fauna, a nivell de, no sé, de dir, doncs tenim la gavina corsa que potser no ha fet el que havia de fer, el flamenc que sí, està lligat o no està lligat? En el tema del temporal? Sí. Bueno, hi ha algunes zones que s'han vist malmeses, diguem-ne, que són les platges i algunes zones de nidificació, però també la natura que tenim aquí, igual que els ecosistemes i la fauna, també són adaptables, són animals que ja estan acostumbrats a viure en zones que canvien d'un dia per l'altre i, per tant, busquen altres zones. I ara, de moment, jo crec que el que hem anat seguint, perquè també hem estat confinats i no hem pogut sortir molt, però veiem que, en principi, la reproducció de les espècies, de les colònies de cria, sobretot aus marines, com la gavina corsa, xatracs, el mateix flamenc, estan dins de la normalitat i detectar que hi hagi una problemàtica molt gran. L'altra cosa, evidentment, és que si s'ha perdut una platja i hi havia una vegetació i uns ambients, això s'ha perdut. Però sempre busquen alternatives, no? Els animals de la fauna són els primers que intenten buscar. Són molt adaptables a alguna espècie. La gavina corsa, no fa molt, teníem el 70-80% de la població de tot el món criant al Delta de l'Ebre, en concret a la punta de la Banya. I aquí va haver uns anys que no els va anar molt bé pels temes dels gavians i altres faunes raboses que entraven a les colònies i que a poc hem anat gestionant,
però s'han dispersat i s'han anat a criar llocs que dius, no ens ho pensàvem mai, no? A un descampat al port de Castelló, que un sol arc que no feien res, doncs allà s'han ficat moltes parelles, no? Que per una part està bé, perquè s'escampen i no depèn tot el que passa aquí al Delta, no? Que si estan totes aquí i passa alguna cosa, se poden afectar més, no? Però vull dir que són animals que s'adapten moltíssim. El tema de sembrar l'arròs, que s'ha retardat una mica tot pel coronavirus, no sé si això també tindrà o no una afectació... Sí, en el coronavirus també hem vist algunes afectacions, clar. Bueno, hem vist tots imatges, no? De fauna salvatge pels carrers de les ciutats i així, no? Sobretot molt de jabalí, no? Si és com molt de jabalí que ha baixat així, que tindràs poca vergonya. A Galícia em sembla que vaig veure un llop i tot. Vull dir que són... Sí, la fauna en seguida respon, no? I recupera el seu espai, no? A la tranquil·litat i a... Vull dir que també és un motiu de dir que si cuidem la natura, doncs en seguida respon i en seguida veiem resultats. Aquí hi ha hagut algunes coses positives, algunes que han alterat aquí, per exemple, el Delta, les aus aquàtiques, moltes vegades les que crien els arrossars o les que crien en entorns que influencien molt, influenciats pel cultiu de l'arròs, s'esperen a que comença a arribar l'aigua al Delta i algunes s'han trobat que s'han hagut d'esperar massa, no? I han tingut algun problema, diguem-ne, que s'han posat a criar llocs que després s'han inundat, però bé, ja dic que després ells fan segones postes i ho recuperen i ja està. Hem tingut algun repunt o alguna presència més també de jabalís, de porcs senglars, que normalment no és una espècie que no tenim al Delta, que no arriba. Però, clar, baixen de la serra i han anat trobant tranquil·litat i algun lloc de refugi. I també hem vist alguna... I en general, com a tot arreu, com que no hem pogut estar treballant ni mantenint els camins, i ha sigut una primavera molt plujosa, tenim la vegetació molt afanosa, que ja dic, està bé, però per temes d'infraestructures, pels carrils bici, per les zones de miradors, etcètera, ara estem... No estaria la posada a punt, no excepcional, que normalment està, perquè, clar, si es pot treballar adequadament, ja hauria començat la temporada, ja l'hauríem encetat a Setmana Santa, i ara, en aquest cas, com aquell que diu, encara estem pendents. La cria de flamencs, moltes més parelles, però no es podrà fer, suposo, l'edificació, l'heu de fer diferent, no es podrà fer la festa que es feia. Hem decidit anul·lar-ho. Hem decidit anul·lar-ho perquè l'anellament de flamencs és una activitat que comporta una organització important, però comporta tindre molta gent junta, estan més de 200 persones. Per anar a la Punta de la Banya, que és on els anellem, hem d'anar en els menys cotxes possibles, no podem anar dues persones en cotxe, llavors... I també és una activitat que des del punt de vista de la conservació del flamenc no té una incidència, és un tema de seguiment i sobretot de sensibilització i que la gent sàpiga una mica què fem i poder donar aquesta oportunitat també d'entrar a la banya, però no passa res si un any no es fa. Llavors m'han dit més val no posar la població en risc, la gent en risc i els flamencs ja els anellarem l'any que ve i no passarà res. També ha començat ja a marcar totes les zones de nidificació, no? Havia de ser el dels ullals, ho havíeu, els ullals de Baltasar s'havia arreglat tot, no? Que havia de ser com aquell que diu, no l'estrella, però quasi de la Setmana Santa. Sí, teníem ja, just abans vam fer una mica la presentació del projecte que han fet allà, d'acabar un itinerari que havia, fer-lo circular, perquè la gent no hagués de tornar pel mateix lloc, sinó i en passarel·les que se posen una mica més pel mig del que és l'ambient dels ullals. També havíem fet un itinerari per dins del bosc de Ribera que tenim allà, que vam plantar fa uns anys i que ha crescut moltíssim, perquè és una terra molt fèrtil i amb molta aigua, i ha crescut moltíssim i crec que pot ser una zona molt interessant. No té res a veure amb el sistema hidrològic de la resta del Delta, són aigües urgents, i en el bosc de Ribera ara tindrem sombra, diguéssim, un lloc fresc que la gent allà pot gaudir. I ara també, clar, això, els itineraris, les passarel·les ja no es veuen, s'han d'anar desbrossant, però ara per d'aquí uns dies ja estirà a punt. Molt bé. I també a partir d'esta setmana, no?, d'aquí dos dies, obrireu ja les instal·lacions, perquè, clar, també s'han tingut que estar tancades. Sí, sí. Els centres d'informació del parc les obrirem el dia 18, d'aquí un parell de dies ja, en les mesures de seguretat que toca, de desinfecció, la gent haurà d'entrar en mascareta, també hi haurà un número de gent
que puguin entrar, però bueno, la idea és que si ja comencem el ritme normal de la gent, que puguin vindre visitants, poder-los atendre, informar. També els miradors del parc s'han posat una mica informació sobre mesures de seguretat, un número de persones màxim perquè no... Recomanable, no? Una mica com a les platges, no? Però llavors ha de ser cadascú una mica també que tingui coneixement, no? Sí, sí, evidentment, això no ens podem fer responsables de desinfectar, per exemple, els miradors cada hora, cada dues hores, perquè és un espai molt gran, molt obert, i tampoc no podíem donar garanties, i apel·lem una mica a la responsabilitat de tothom. Els nostres miradors del Delta són molt oberts, la majoria no són tancats, però evidentment si hi ha 15 persones al mirador se toquen, i per tant hem de respectar una mica les mesures de seguretat perquè la gent estigui segura i pugui gaudir amb tranquil·litat també de la natura del Delta. Perquè l'estiu és Sisco, realment s'espera que vingui tanta gent, no ho sabem, no? De dir, una mica depèn de la fase, però havia de ser de dir, penseu que el Delta serà un dels destins de... No ho sé. Ja ho és, habitualment. Ja ho és, i Setmana Santa és una multitud de gent que ve als estius també, i esperem que vingui gent, i que també el sector turístic, que ha patit molt, que es pugui recuperar i que pugui tirar endavant i una mica tornar a la normalitat. I a mi pel que m'arriba, que tampoc no ho sé, sembla que la gent de les grans ciutats té moltes ganes de natura. Els companys dels altres parcs també estem tots una mica a veure com podem organitzar i com podem donar servei a tota aquesta gent que fa molts mesos que estan a casa, que no poden sortir, que també necessita una mica de natura. Jo crec que els espais naturals han de ser també un espai de gaudi i que la gent els pugui disfrutar i que són un espai també que cada vegada s'està proposant més com un espai de salut. I tant, de teràpia, no? Serveix una mica... No només de contemplar la fauna, etcètera, sinó de relajar-nos, de disfrutar del paisatge, d'agafar una mica de calma dins de l'estrès este que portem tots els dies. Simplement deixar passar, no? I deixar-nos portar una mica per tot el que ve. Sisco, a banda de l'entrevista, nosaltres el que portem a la primera part sempre li fem una prova. Clar, tu ets el director del Parc Natural, no ho sabia, Sisco, vull dir, perquè ho hem d'agafar així. I farem un petit concurs d'elements o de tècniques o de coses relacionades, això sí, en el Parc Natural del Delta. Que trobes? Te podem medir o no et podem medir? Sí, sí, però bueno, ara per si quedo malament. No, tranquil. Vinga, anem amb la nostra careta del Passa la Cabra, que sigui el mateix que el Passaparaula, però nosaltres li diem Passa la Cabra. Ja sabem que la cabra no és un dels símbols nostres, per això no hauríem d'haver posat una altra cosa, però igual... Però alguna cabra hi ha, no? Algun bol brau. En aquest cas hauries de mirar el que és la càmera 2, perquè aquí la càmera 2, perquè te posaran el que és estanella. Ells mateixos ja te centraran, veus? I consisteix molta atenció perquè tu m'has de dir quina paraula estic jo preguntant. En la lletra A. Tècnica emprada per anar a pescar anguiles. Emborinada. Correcte, no sé si tenim el tècnic de so que normalment mos posa les cosetes, però bueno, vinga, va, efectivament. En la lletra C, fortí per guardar los perillosos coets antipedra. En la C, fortí per guardar els perillosos coets antipedra. Calla, les casetes aquestes, com si diuen. Sí, les casetes aquestes. Ai... Passa la cabra, que se m'ha anat del cap. Coetera, de coets, coeteres o coetera en este cas. Vinga, va. En la E, creuat de dos classes de pato diferent. Això potser és bastant del type, però quan... Sí, soc d'Amposta, En la E, home, en la E, no també mengeu. Creuat de dos classes de pato diferents. És molt senzill, te la dic? Sí. Passa la cabra... Entravessat. Entravessat. Entravessat, no? És aquesta mescla de patos que no se sap ben bé, però que són bons, normalment, a l'hora de menjar. En la jota, tela ratllada de la qual se feien los calçotets o pantalons per anar a la Rosal. Vale, nosaltres diem... En la jota. De dieta, però... Com són los calçotets estos? Calçotets de... En la jota? Ai, mare. Sí, és de...
No, de Junquet. De Junquet, és que això... De Junquet, doncs com... Calçotets de Vieta. De Vieta. No, no, no sé si... Suposo que també és correcte, però són calçotets de Junquet. En la lletra R, va, que encara ho podem salvar. Quantitat de peix agafada en una tirada de rall. En la lletra R, quantitat de peix agafada en una tirada de rall. Ratllada. Ratllada, correcte. Has vist? No és tan difícil. I en la lletra T, la última, perquè si és que no sabia, l'estem posant aquí. Quan algú es fa molt pesat, li diem no sigues... En la lletra T, relacionat amb un peix. Quan algú es fa molt pesat, li diem no sigues... És un peix que en tenim bastant, sobretot al riu. Això no ho dieu, vosaltres, no. No sigues, quan diem que és pesat, no sigues... No? No sigues tenca. No sigues tenca. Hauràs de fer repàs de coses. És que consta que m'ho he currat molt buscant perquè, claro, sé que saps moltes coses, llavors havíem de buscar coses diferents. Lo personal ha estat tot en marxa o ha estat estos dies molt treballant? A partir de l'1 de juny hem obert les oficines i ja fem atenció presencial. L'únic que per... no ser tants a l'oficina i respectar les mesures de seguretat, doncs anem teletreballant i estan a l'oficina. El personal de camp, com que va més per l'aire lliure i més solitari, diguéssim, no? Moltes vegades. No hi ha tant de problema. Sí. I després tenim 2 centres de fauna que clar, ja és obligat a estar-hi des del primer dia, que estan treballant també perquè hi ha animals i s'han de cuidar i s'han de mantindre. S'han anat fent serveis mínims i ara ja estem més o menys al 100%, ja dic, en el personal de camp, i en el personal d'oficines, doncs, bueno, continuem. L'atenció està al 100%, però alguns dies estem a casa i alguns dies estem a les oficines. Si és que estem en la fase 3, ja pots dir que s'acaba l'estat d'alarma, en teoria la propera setmana. Alguna recomanació perquè la gent començarà a anar a les platges, començarà a passejar per llocs que potser a vegades hi ha una senyal que diu no es pot passejar, però la gent, no sé, alguna cosa tindrà en compte en altres que som d'aquí, en aquest cas. Jo crec que, a veure, des del punt de vista del parc natural, respectar, evidentment, sobretot ara en aquesta època, que és l'època de nidificació i que han balisat les zones de nidificació, doncs hi ha un cordell, no són tanques que no es puguin entrar, és un cordell i un filet i unes canyes que fiquem perquè la gent no passi més enllà. Això jo crec que no costa molt, no? El que passa que a vegades la gent és allò de dir si està aquí no faig cap mal i mos pensem que no fem cap mal i això és l'únic, respectar també les indicacions en quant a seguretat i a higiene en aquests aspectes, en els equipaments del parc i a les platges, jo crec que igual, a veure... Potser estos dies, i no sóc metge, evidentment, ni no és... Bueno, però ets veterinari, eh? Vull dir que al final són els metges i els animals, tampoc no són diferents. Sí, sí. Però jo crec que, clar, el fet de sortir, el fet d'anar a les platges, als espais naturals, etcètera, doncs a vegades ens agafa una mica de relaxament, no? De dir, no, això, bueno, ja ha passat, o... I jo crec que, bueno, que hem d'estar... vigilant, no? Vigilant i atents, perquè encara la cosa... pot repuntar i a les platges del Delta tenim la sort també que són grans, no cal ficar la taballola. Una costat de l'altra, normalment això és complicat, no mos passa, no sé que vingui tanta gent que no... No, a vegades els cotxes sí, però les taballoles no hi ha problema. Jo crec que, per això disfrutar-ho i disfrutar-ho en el màxim que es pugui, però ser una miqueta responsables i ja està. Home, i també és un bon moment de dir tots aquells que no podrem anar de vacances o que no m'ho podem molt a lluny de redescobrir el nostre territori, no? També, si és que moltes vegades és este gran desconegut i no sé, si no que jo ho conec, però potser fa que no has anat, jo què sé. Sí, hem redescobert fer pa i la jardineria i jo crec que també les destinacions turístiques a Catalunya, jo crec que són molt riques, tenim espais naturals, però també culturals i gastronòmics i de tot, i jo crec que, bueno, veig que els empresaris s'estan preocupant molt, estan posant les mesures de seguretat molt ben ficades, que la gent està còmodes quan s'hi troben als restaurants, algun que ja està obert, etcètera. Jo crec que això s'ha de fer valdre, disfrutar-ho, i a vegades no cal anar
a l'altra punta, molt a lluny per a conèixer coses excepcionals com les que tenim a casa nostra. I tant, doncs vinga, així ho farem. Apuntem-nos en això, el turisme de proximitat i a redescobrir, en aquest cas, el Parc Natural del Delta, però que, bueno, que també podem anar al Parc Natural dels Ports, que en pocs quilòmetres aquí tenim mar o muntanya, podem triar. No cal moure'ns molt. No cal moure'ns molt. Sisko, moltíssimes gràcies per haver vingut a continuar treballant dins d'esta mesura, a continuar cuidant i buscant aquest equilibri entre l'acció humana i l'acció del territori. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Nosaltres continuarem perquè encara ens queda una segona part, encara ens queden algunes coses que explicar-los el dia d'avui, però abans el que farem, com sempre, és una aturada, uns minuts per a la publicitat i de seguida tornem.